Jo sé que també tenim una mica tots dos la mateixa actitud cap a cap al món de la indústria de cada un, no? En el seu cas la indústria de la música, en el meu cas la indústria editorial. Tots dos som una mica outsiders, no? Anem una mica pel cantó sempre, no? No ens interessa ficar-nos a dins del lío industrial, no ens interessa, no? Jo conec el Pascal des de l'any 90, em sembla. Ens vam conèixer a Prada, a la Universitat Catalana d'Estiu, i bueno, instantàniament ens vam fer amics, perquè bueno, ell ja coneixia la meva feina, jo coneixia la seva, però a més personalment de seguida vam sintonitzar molt bé. Un any o dos després em va demanar una coberta per un dels seus discos, Aikus de Pianos, i a partir d'allà pues, hem fet bastantes coses. He fet un cartell per un concert al Palau de la Música de Barcelona, he fet un còmic, Lo Piano Vermell, tot el còmic va al voltant del món d'en Pascal. He fet una altra coberta de disc, més recent, el disc de sardanes, amb la Cobla Sant Jordi, i hem fet uns quants concerts dibuixats. El Pascal em passa la llista de temes que tocarà i algunes indicacions sobre si us tocarà més ràpid o més a poc, o si us farà més llargs o menys llargs. No? A partir d'aquí jo, normalment, una setmana abans, m'escolto molt la música a casa i em preparo idees, una mica per desenvolupar. Així ho vaig fer la primera vegada que estava jo sol dibuixant. Però des de que ho fem amb el Berberian, improvisem més. Perquè, clar, ens trobem tots dos pràcticament el mateix dia del concert o el dia abans. I llavors fem una sessió llarga de preparar idees. I és una mica complicat perquè les hem de fer... Treballem el mateix dibuix tots dos al mateix temps. Llavors ens hem de repartir la feina per no interferir, perquè les nostres mans no interfereixin. Així que, sobretot, improvisem. Vull dir que el seu món, la seva música, a mi m'inspira moltes imatges. I llavors no em costa massa trobar un equivalent visual de la música. No? És una mica el que jo busco quan faig una portada d'un disco, és això. Moltes coses. De fet, com que és només música, no hi ha paraules, hi ha títols, però els títols també són molt ambigus, sempre. Llavors, realment tens molta llibertat, no? Però, naturalment, hi ha una sèrie de temes molt típics que sempre a mi visualment m'apareixen quan escolto la seva música, no? I una és el món dels joguets que es... Partint del joguet, vas a parar el personatge animat, vas a parar coses de circ, vas a parar paisatges, i bueno, una cosa et va portant a l'altra. No? Animals, no ho sé, la veritat és que la música que ell fa realment s'extén en moltes direccions i és molt fàcil trobar equivalents visuals. Jo sé que també tenim una mica tots dos la mateixa actitud cap al món de la indústria de cada un, no? En el seu cas la indústria de la música, en el meu cas la indústria editorial. Tots dos som una mica outsiders, no? Anem una mica pel cantó sempre, no? No ens interessa ficar-nos a dins del lío industrial, no ens interessa. No? Sí, tots dos tenim la mateixa edat, venim de la mateixa cultura underground, hem escoltat la mateixa música, o molt semblant. És una paradoxa.
El que jo també m'imagino que la música del Pascal, com es disfruta més, és en directe, més que en disc. No? I llavors, perquè ja sabem, la música instrumental és difícil perquè funcioni. Funciona en directe, sempre, en directe molt bé. No? I lo interessant d'en Pascal és que fa una música que té un peu a la tradició, té un peu en l'origen del rock and roll i té un altre peu còsmic. Super remastered. És un trípode.